Aquest edifici del carrer de Sants va ser construït fa gairebé 100 anys expressament com a estudi fotogràfic. El primer propietari, Martí Bonet, hi va instal·lar un negoci familiar que ben aviat va arrelar al barri amb el sobrenom del Daguerre i que ha passat de pares a fills i després a nets, retratant la vida de famílies i entitats. 100 anys d'història a cada racó, com aquesta galeria de vidre que permetia fer retrats aprofitant la llum natural. No hi havia llum elèctrica, en aquells temps estem parlant a principis de segle, i els fotògrafos, pues, clar, es tenien que utilitzar aquests sistemes amb vidres per poder modular la llum i controlar-la una miqueta. A més del Daguerre, al carrer de Sants s'hi van agrupar fins a 15 estudis fotogràfics dels més de 100 que hi va haver a la Barcelona de l'època. La fotografia, suposo que en els seus primers moments a la gent li devia semblar algo màgic i també té algo d'alquímia, no? Ja que s'utilitzen productes químics que fan reaccionar substàncies. Recordo a veure no, el meu pare que em posava a revelar fotografies al seu costat i ho trobava algo magnífic, no? Després ja em va deixar fer algunes fotografies de carnet, que encara les feia amb una màquina fotogràfica de fusta que hi ha aquí baix a l'entrada. Un aparell que encara funciona i per on han desfilat tot tipus de disfresses, vestits de comunió i de casament. Un cop tu ho tenies tot ben enfocat, movies aquesta peça, aquí anava el negatiu, es corria aquesta cortineta, el negatiu quedava exposat i llavors només feia falta donar-li a la pera. Tot el llegat històric d'un estudi que ara s'ha reconegut amb una placa commemorativa a la façana i amb una exposició a l'Arxiu Històric del Districte de Sants-Montjuïc que repassa l'evolució del Daguerre i també del gènere del retrat.